No és per fardar, però tinc un fotimer de coses. Tinc això. Això tan petit i també això tan gran. Tinc això, que fa això. Això, això i això. I tot això també. Tinc una amiga que és la hòstia. Imagino que estareu al·lucinant amb tot el que tinc. Oi que sí? Però tinc una cosa que encara no us he ensenyat i que està aquí amb mi, sempre. La meva tristesa. Si plorar fos un esport olímpic, seria medalla d'or. No sé per què estic així de trista. Hi, Tuixén! Però està començant a afectar la relació que tinc amb els meus veïns. She's so sad. Les classes de poesia online... T'he escrit avui. No m'ha sortit res perquè estic massa trista. Però és que això ja és insuportable. I l'hora del te amb la meva estimada amiga. Fins i tot ploro en somnis. Cada dia sento tant de dolor, és com si em clavessin 1.000 punyals. No crec que res pugui salvar-me. I aquest soroll? Solució per la tristesa? Una màscara de goril·la. D'on ha sortit això? Bé, suposo que ara només queda esperar. Ha passat una hora i continuo tenint pensaments suïcides. Dues hores i encara no recordo com es fa per somriure. Tres hores i em segueixo sentint pitjor que una merda. Això no pinta bé. Hi, Tuixén! My God, you look great today! So much better. S'haurien de fer mirar la vista aquests dos. 5 hores i res. Quina decepció més gran. Però què? Merda. Merda, què heu per tu? Ei! Uau! A veure com explico això ara. Què tal estàs? Què te comptes? Doncs res. Avui m'he posat una màscara que m'he trobat al jardí pensant que em faria més feliç. I ara no me la puc treure. Que guai, no? Estàs nerviosa darrerament? Crec que la meva amiga no ha entès la gravetat de la situació. Això no té bona pinta. Aquesta nit he tingut un malson sobre una màscara... No és un malson. És real. Bé, Tuixén, i avui què? Avui li vas quedar alguna cosa o no?
La poesia és una merda, com una catedral. Em cau en aquests cursos i en la Maria Mercè Marçal. Ara sí que em sembla increïble. Estic fascinada. Definitivament no entenc la poesia. Mai no he sentit una cosa igual. Hi, Tuixén. How are you doing today? Not well. I think I'm gonna kill myself. Before lunch, probably. Oh, good to hear. Enjoy! Això ja passa de taca d'oli. Sembla que ningú veu la màscara. I digui el que digui, la gent es posa a riure com una idiota. Què he de fer? Acceptar això? Acceptar que la meva vida serà així per sempre més. Ni de broma. He de trobar una manera de demanar auxili sense parlar ni fer cara de pena. Per fi! Entra, entra! Des de que m'he posat la màscara, no puc expressar les meves putes emocions. Ets l'única persona en qui puc confiar. Ajuda'm a creure-me-la, si us plau. Auxili. Hòstia, està bé, superbé aquesta història. És increïble, hauries de fer un poema d'això. Verge Santa Maria i Josep. Crec que oficialment ha arribat al punt de la meva vida en què res pot sortir-me pitjor. Però... No. Hola, què tal? Has dormit bé? Qui ets tu? Què hi fas a casa meva? Només he vingut a donar-te una petita xerrada. Una què? Existeixen moltes amenaces per la societat moderna. El comunisme, les epidèmies, l'armament nuclear... Però què cony és això? L'amenaça número 1, la més letal de totes, és la tristesa. Per això, Societat Secreta s'encarrega de neutralitzar qualsevol tipus d'ama. No sé de què va tot això. Els teus pensaments tristos estan començant a afectar a tota la gent del teu voltant. La primera damnificada va ser la teva amiga de l'ànima. Hola? Que tenc una amiga que està supertrista, és que està fet... Vale, merci, adeu. Això va ser el primer avís. Després, els teus veïns, que cada cop que surten a prendre la fresca s'han d'empassar la teva cara a pomes agres. Yes? Secret Society? Yes. My neighbor is really sad. Segon avís. Està molt trista cada cop més trista, i ja no puc més. El tercer avís va venir de part de la teva professora de poesia online. Un cop rebem els tres avisos, procedim a fer una missió de reconeixement de tristesa, per comprovar que la tristesa és real i no és fingida. Quan vaig acabar, el software de reconeixement de tristesa va confirmar el que jo ja em sospitava. Analitzant imatges. Càlcul total de la tristesa de la persona. 96%. 96%! Un rècord mundial de tristesa! Així que no ens va quedar cap altre remei que utilitzar la màscara de goril·la. D'on has tret aquesta màscara? L'hem creat nosaltres, la màscara. En tenim centenars, amagades en un lloc super secret que evidentment no t'explicaré. La missió principal de la Societat Secreta és distribuir les màscares entre les persones més tristes del planeta Terra. És a dir, persones com tu. La màscara de goril·la és un invent ultra sofisticat que disposa d'uns ulls reflexo-hipnotitzadors que fa que la gent només pugui veure la teva cara d'idiota feliç. I tu pots veure la màscara? Sí, només he de fer això.
així de fàcil. També disposa d'uns altaveus alteradors de freqüència. How are you doing today? Com creus que estàs explicant coses tristes, en realitat estàs dient això. I am extremely happy. This is an amazing life. I love you all. Faig unes classes de ioga espiritual que m'estan donant una pau interior increïble. M'encanta la poesia i ser tan llesta com la meva profe, a mi m'agradaria. Good to hear. Enjoy. Que guai, no? Mai he sentit una cosa igual. I me la pots treure, si us plau? Ho sento, però no te la puc treure. Vaig activar un sistema d'adhesió mecanoquímic que ha fusionat la màscara amb el teu cor. Si fessis molta, però molta força, potser te la podries treure. Però tindries un aspecte horripilant i te l'acabaries tornant a posar. Seguríssim. Això és una puta bogeria. Societat Secreta s'encarrega de capar tots els pensaments tristos que tu tinguis. De ser un muermazo, has passat a ser una tia que mola. La màscara goril·la és el millor invent del segle XXI. És increïble, és meravellós. A mi em sembla un invent terrible. Gràcies a la nostra funció, fem que la societat sigui més productiva. Tens això, això, i això també. Què me'n dius d'això? I això què? Mola, eh? Però jo l'únic que vull és ser feliç. No importa el que tu vols com a individu sol, és el que la societat pot donar-te perquè tu siguis feliç. Avui he rebut una altra trucada. Sí. Estàs superpesada amb el tema de la màscara de mono, no? Així que he hagut de tornar a casa teva i colar-me sigilosament. Per dir-te que com li expliquis això de la màscara a algú altre, activaré un silenciador ultra sofisticat que bàsicament fa... Bum! Bum! Ho has entès o no ho has entès? Doncs m'ho prendré com un sí. Ara sí que sí que sí que crec que les coses no poden anar pitjor. Quin tipus d'existència m'espera a partir d'ara? Una vida de censura i falsedat? Una vida que no vull viure. Algú ha de posar fi a això i ho faré jo mateixa. Joder, què oportú. Mira-la. Hola, què tal? La rata traïdora. No m'ho convides un cafè? Rata traïdora que sempre està feliç. Passa per raro. Un moment. Si sempre està tan feliç... Pot ser que ella també... No! Què passa? No pot ser. No sóc l'única? Hi, Tuixén! És impossible. Els meus veïns també? Un moment. I tota aquesta gent davant meu? Vosaltres també. Vosaltres també. Subscribe to Dust for new sci-fi every week.